El 2020 van canviar moltes coses, però tristament hi ha moltes altres coses que no van canviar. Centenars de milions de persones van continuar patint fam. Van continuar les dificultats per accedir a l'aigua, a l'educació, a l'atenció sanitària, van augmentar les desigualtats. Amb la pandèmia, les comunitats més vulnerables van patir encara més aquestes situacions. Per això, el 2020, els projectes de Mans Unides en els llocs més deprimits del planeta van ser més necessaris i més urgents que mai. Sufrimos, como ustedes, el COVID, que fue un golpe duro para Honduras porque no teníamos esa respuesta sanitaria, y Manos Unidas, con un proyecto de emergencia, nos apoyó para prevenir, para curar, para atender, para cuidar. Els projectes d'emergència i especialment els relacionats amb la salut van marcar l'any 2020. Va caldre reaccionar amb urgència a situacions de màxima necessitat. Però a Mans Unides vam continuar també treballant en altres àmbits fonamentals pel desenvolupament. La educación es un motor que genera cambios. La educación cambia vida, la educación transforma, la educación es semilla de desarrollo. Els projectes educatius van tenir, com sempre, un paper protagonista en la tasca de Mans Unides. Com també la promoció i defensa dels drets humans i la defensa dels drets de les dones, que van patir més la violència i el deteriorament de les seves condicions de vida a causa de la pandèmia. Estas familias, estas mujeres, estos niños de estas comunidades que viven hoy en situaciones de pobreza, que sufren hambre, les ha tocado vivir esta pandemia en condiciones muy precàries. Els projectes relacionats amb el medi ambient i el canvi climàtic són cada vegada més necessaris a conseqüència del maltractament al planeta. అంటే ఇప్పుడు పురుగు మందులు యూరియా కానీ ఇప్పుడు మన కెమికల్ కొట్టే మందులు ఎండోసల్ఫాన్ కానీ అవన్నీ కొట్టుంట్లా చాలా వరకు ఖర్చు ఎక్కువై దిగుబడి ఎక్కువ వచ్చిన దిగుబడి కానీ ఖర్చు టోటల్గా చేస్తే ఇప్పుడు సేంద్రీయ వ్యవసాయం చేసిన దానికన్నా తక్కువ డబ్బులు వచ్చేది. I per descomptat, com sempre, el 2020 vam continuar impulsant projectes en defensa del dret a l'alimentació. Un dret bàsic pel qual cal continuar lluitant i del qual depenen la resta dels drets i que és la raó de ser de Mans Unides des de la seva fundació. Muchas comunidades han sobrevivido durante la pandemia gracias a que cultivan sus alimentos respetando el medio ambiente. Pero la actual crisis global puede hacer que 1.000 millones de personas padezcan hambre. Por eso seguiremos siempre apoyando a las familias campesinas más empobrecidas. El 2020 vam treballar en més de 800 projectes, dels quals més de 500 van ser iniciatives aprovades durant l'any, que desenvolupem al costat de més de 600 organitzacions locals a 53 països d'Àfrica, Àsia i Amèrica. Una tasca que va beneficiar directament més de 2 milions de persones i a la qual vam destinar gairebé 30 milions d'euros al 2020. Tot això va ser possible gràcies a la col·laboració i les aportacions dels nostres socis i donants, al lliurament solidari de més de 6.000 voluntaris i a la professionalitat del nostre equip humà, que a més de treballar en favor de les comunitats més empobrides del planeta, van impulsar campanyes de sensibilització i multitud d'activitats per arribar a milers de persones en tota Espanya. Persones que han demostrat la seva solidaritat. Persones que creuen com a Mans Unides que el món necessita un canvi. 2020 fue el año en el que la generosidad de nuestros socios y colaboradores demostró que son muchas las personas que, sin dejar de solidarizarse con quienes padecen la crisis en nuestra sociedad, comprendieron que en las periferias a las que siempre se refiere el Papa, eran millones los seres humanos para los que la pandemia se había convertido en una angustiosa emergencia. Os pido que sigáis contagiando solidaridad y esperanza para acabar también con las pandemias olvidadas, el hambre, la pobreza y la desigualdad. A todos, de corazón, muchas gracias.